Ferran Gontant, regidor de les Franqueses, imagina anunciat aquest dimarts que deixa el càrrec. El d'aquest dijous serà el seu darrer ple, després d'11 anys com a regidor. És una qüestió merament personal, de salut democràtica. Sembla que en aquest país ningú plega per voluntat pròpia, però jo sí, jo me'n vaig perquè toca, perquè hi ha relleu, que és de fet el que m'ha fet més il·lusió de tot, saber que el poc o molt que hagi fet queda gent que ho podrà tirar endavant. I entre aquestes persones hi ha Àlex Vega, que serà el relleu de Gontant quan la Junta Electoral Central ho aprovi. Vega és de Corró d'Amunt, té 27 anys i és llicenciat en Història. Com a futur regidor, vol donar continuïtat a la feina feta per Gontant. Estarem aquí per ser la veu de l'Assemblea de la Franquesa s'imagina, al ple, i per ser la veu de tota la ciutadania que així ho vulgui, i també aprofitar per fer una crida a la ciutadania que així ho vulgui a participar activament a l'Assemblea Popular de la Franquesa s'imagina, que està oberta a tothom, i que veritablement és una experiència de construcció de poder popular impressionant. Vol fer una oposició constructiva, juntament amb l'altre regidor de l'Assemblea, el consistori, Rafael Bernabé.